Bona vesprà a tots. En primer lloc, en nom del patronat de la Fundació Caixa Rural de Onda, es dona la benvinguda a este acte i dona també les gràcies als mitjans de comunicació presents, perquè ells són els que, en definitiva, fan aplegar totes aquestes iniciatives de la Fundació perquè vostès siguin coneixedors d'elles. En aquestes circumstàncies tan especials que estem vivint, doncs encara és més necessària que els mitjans de comunicació facin aplegar tots aquests actes. Volguera ser breu en les meves paraules, però intentaré explicar el motiu d'aquesta iniciativa. Això va ser una reflexió del patronat de la Fundació Caixa Rural d'Onda, que està format per els consellers de la Caixa Rural, els consellers de la cooperativa i el director general de la Caixa Rural, a motiu del centenari de la cooperativa, que com vostès saben és enguany, i també el 90 aniversari de la nostra Caixa Rural. En aquesta reflexió vam anar un poquet a reviscorar l'espírit cooperativista, que potser s'ha anat perdent. Ens estan veient com una entitat financera que ho som, però al mateix temps som una cooperativa que està formada per els socis que són l'alma d'aquesta cooperativa. Els fonaments estan reflejats, a més, dins l'espírit, en un lema que està inclús en el mural que n'hi ha així en el pla, en l'oficina del pla, que és els uns pels altres i Déu per tots. Últimament, el ser soci de la Caixa Rural potser va passant com a desapercebut. Quina vinculació tinc jo com a soci de la Caixa Rural? La Caixa Rural té un negoci, que és un negoci financer, que fonamentalment el donen, i aquest negoci, els socis i els clients. Els socis més vinculats contribueixen més en el futur d'aquesta entitat financera. I la reflexió va vindre en que aquests socis més vinculats tingueren, visualitzaren, que la seva vinculació és útil per a ells i per a la nostra entitat i per al futur d'aquesta entitat. En aquesta reflexió van néixer una sèrie de projectes. El que avui estem així és un dels primers projectes que, a més, en nom de tots els companys patrons, és un dels que més il·lusió ens feia. Per què? Perquè, com he dit, reviscolàvem aquest espírit cooperativista, visualitzàvem els socis més vinculats, que la seva vinculació és molt important, i després també volíem premiar el que avui està un poc en desús, que és la cultura de l'esforç. L'esforç és molt important. L'esforç dels socis avantpassats ens ha portat que avui puguem celebrar aquest acte. L'esforç d'aquestes persones que esteu així i que avui rebreu les beques, aquest esforç sempre va tindre un premi. I nosaltres també volíem visualitzar aquest aspecte de que l'esforç té sempre un premi. No immediat o millor, però sí a lo llarg del temps. També volíem matisar una cosa que ens preocupa, que és el futur de la nostra entitat. I el futur de la nostra entitat està en les noves generacions que van sorgint. I aquestes generacions que no se desapeguen, que l'abuelo era soci, que els pares o la mare era sòcia, però jo me vaig desvinculant. Per què? Fins ara inclús hi ha raons per poder-se desvincular. Perquè ho feia una carrera universitària, se n'anava a altres districts universitaris i els seus servicis bancaris tenien que ser d'altres entitats. Avui en dia les noves tecnologies ho pot estar desenvolupant un màster en Honolulu i pot estar treballant en la nostra entitat, financerament parlant. Això va ser un poquet, en resumen, el motiu de la
convocatòria d'esta primera edició que en l'ànim nostre és primera, vol dir que volem que n'hi hagi una continuïtat, de premiar l'esforç dels fills i les filles dels nostres socis més vinculats a la nostra entitat. No vull estendre'm, l'ha dit al principi, vosaltres sou els protagonistes i el desig nostre és que estigueu vinculats, de fet, en les bases del concurs d'aquestes beques estava i està el que vos anem a fer, en el vostre permís, socis d'aquesta entitat. En quina gent? En buscar aquesta vinculació i que després estigueu on estigueu, exerciu la professió que exerciu, mantingueu aquesta vinculació en la nostra entitat i que, per què no, pugueu ser el futur inclús de rectors d'aquesta entitat. Algun dia pugueu ser vosaltres els rectors i els patronos de la Fundació Caixa Rural d'Onda. Sense més discurs, reiterar-vos les gràcies i jo passaré al meu company Raül, que va llegir les bases i anirem ja fent l'acte d'entrega d'aquestes beques. Les beques estaran ingressades en els comptes corresponents a partir de demà. I crec que tots heu firmat, crec, la sol·licitud que ja vos dona que el Consell el va aprovar, la sol·licitud de ser socis de la Caixa Rural d'Onda i, per tant, vos reitera la benvinguda a aquesta entitat. Raül, quan tu vulguis. Perdona. Ah, perdó. Moltes gràcies, Salvador. Primer vaig a llegir el que són les bases de les beques concedides i que tots els premiats, evidentment, complissin. La Fundació Caixa Rural d'Onda, como medida de reconocimiento al buen comportamiento y excelencia académica de los y las estudiantes del Instituto de Educación Secundaria de la localidad de Onda y para ayudar a sus respectivas familias con los gastos en que incurren al inicio de los estudios universitarios fuera de sus ciudades de origen, convoca para el curso 2020-2021 10 becas de 1.000 euros cada una. Las bases de esta primera edición son: él o la beneficiaria ha de ser titular de una cuenta a su nombre en la Caja Rural de Onda, y él o sus padres han de ser socios, con una antigüedad mínima del 1 de enero de 2020, y además estar estos últimos vinculados comercialmente con el cumplimiento de los siguientes requisitos: domiciliación de la nómina, pensión o el pago de la cuota de autónomos con una antigüedad del 1 de enero de 2020. El importe de la nómina domiciliada o pensión será como mínimo de 400 euros mensuales. Domiciliación de al menos 3 recibos periódicos. Podrán obtener la beca el alumnado que acabe sus estudios en el curso 2019-2020 en el IES Serra de Espadà de Onda, que obtengan mayor cualificación definitiva en su expediente con una nota de corte o mínima de 7,5. La calificación o nota tenida en cuenta será la denominada NAU, nota de acceso a la universidad, o sea, la resultante entre el expediente de bachillerato y la media de las calificaciones obtenidas en la fase general de la prueba de acceso a la universidad, sin que sea de aplicación la nota resultante de la fase específica. Las 10 becas disponibles se repartirán atendiendo únicamente a la calificación. Conocida la nota individual, se clasificarán al alumnado por orden decreciente a su nota particular. En el caso de existir empate para la asignación de la última beca, la ayuda económica se concederá ex aequo. Los posibles beneficiarios o beneficiarias
podrán solicitar la beca desde el día de publicación de la convocatoria hasta el 30 de noviembre, facilitando a la Fundación Caixa Rural d'Onda certificado del resultado de las pruebas de aptitud para el acceso a la universidad. Para disponer de la beca es necesario que el beneficiario o beneficiaria acredite su matriculación o admisión en un centro universitario para cursar estudios superiores y que estos se realicen fuera de la ciudad de Onda, además de una fotografía reciente tipo carnet. La dotación económica se hará efectiva al beneficiario o beneficiaria una vez acreditado a satisfacción de la Fundación Caixa Rural d'Onda de los requisitos mencionados en los puntos anteriores, mediante el abono en su cuenta en Caja Rural Onda antes del 31 de diciembre de 2020. Los o las beneficiarias recibirán adicionalmente una participación en el capital social de la Caja Rural Onda, lo que les convertirá en socios de la entidad. La Fundación Caixa Rural d'Onda se reserva la facultad para poder organizar un acto de entrega de las becas a los agraciados o agraciadas, así como poder difundir cualquier imagen en la memoria social y económica de la entidad, o en otras publicaciones con contenido propio, al lado del nombre y el resto de los datos genéricos de los estudiantes beneficiarios. Caja Rural de Onda, cooperativa de crédito, es responsable del tratamiento de los datos personales y de los y las beneficiarias, de conformidad con los cuales serán tratados con la mayor confidencialidad. Los y las beneficiarias y sus representantes legales quedan informados que podrán consultar la política de protección de datos en cualquier oficina o en la web de la entidad. El patronato de la Fundación Caixa Rural d'Onda es el único órgano colegiado para dirimir y resolver cualquier incidencia o reclamación, y sus decisiones son inapelables. La aceptación por parte del beneficiario o beneficiaria de la beca comportará la expresa aceptación de las bases de esta primera edición de la convocatoria de becas Fundación Caixa Rural d'Onda, Onda octubre 2020. I ara, a continuació, vaig a llegir un extracte de l'acta de la Fundació on s'otorguen les beques respectives. Acta de la sessió de Fundació Caixa Rural d'Onda, celebrada el dia 23 de diciembre de 2020. Se comenta por parte del señor presidente que se ha desarrollado la primera edición de becas a la excelencia Fundació Caixa Rural d'Onda, y que una vez comprobado por parte de la comisión evaluadora nombrada al efecto, se han concedido becas de 1.000 euros más alta de socio en Caixa Rural A. Conforme els vaig anomenant, per favor, se arrimen així i el president es otorgarà un diploma. Maria Esteller Forcada. David Zarzoso Gaya. Isabel Cintas Gómez. Isabel Rivas Aguilar. Gracias.
Sandra Poles Elbal. Ainhoa Ebrí González. Sergio Díaz Llorens. Inés Álvaro Feliu. Y Belén Mayén Olucha. Jo crec que se mereix un aplauso. Antes de passar a... Antes de passar els premiats en les beques al hall de fora per fer una foto de família en les distàncies reglamentàries, jo sí que en nom del patronat vos volia donar les felicitacions perquè és molt important, com hem comentat antes, l'esforç. Les famílies poden estar contentes i orgulloses en que els seus fills i filles han elegit el camí que és que han elegit en un expedient important i que el desenvolupament de les seues estudis i de les seues professions, nosaltres, en un interès, o millor egoista, pensem que repercutirà en el futur d'aquesta entitat. I això esperem. Jo l'he dit sincerament perquè és el pensar de tots els patronos. Les generacions anem passant i quan més preparats estiguen els que estiguen en aquesta part de la Fundació, més futur li donem a ells. Moltes gràcies, moltes felicitacions i si feu un favor, sols els premiats en les beques que isquen i farem una foto de família distància, per dir-ho, i aprofite per donar el desig d'un bon any 2021, que com tots els que estem així i els que ens estan vivint, probablement serà millor que el que estem deixant. Moltes gràcies i bona nit.